no? Sí. No, jo ho sé, ja que em coneixes. Que en el programa de Califòrnia de la família volia preguntar més o menys la mitja d'edat, que si hi ha cap... 16-17. 16-17. I el tenim bastant ple. Sí, no sé, em feia il·lusió anar als Estats Units, però clar, jo tindria 15 l'estiu. La mitja és 16-17, o sigui, en tenim de 15, segur. Tenim dues nenes del País Basc de 15 anys, si no recordo malament, i una altra d'aquí de Catalunya de 15 anys també. Però jo, en general, clar, jo ara t'ho estic dient quan encara no tinc totes les inscripcions. Si hi ha 30 places per anar a Califòrnia, potser en tindré 16 o 17 o 18, d'acord? Clar, fins que no arribi a les 30 t'ho he de dir la mitja exacta. L'any passat va ser, per dir alguna cosa, 16 va ser l'edat predominant. I per dir alguna cosa hi havia 3 de 17 i 5 de 15. D'acord? Però la mitja predominant va ser 16. Aquest any, de moment, continua estant igual, als 16 anys. N'hi haurà de 15 i n'hi haurà de 17. Però si vaig amb 15... Un cap problema. Tu ja has estat mai a l'estranger, no? No. No has estat mai? Bueno, sí, de viatge amb els meus pares sí, però sola no. I per què vols anar a Califòrnia? No sé, perquè... perquè jo no sé, però... Tu a mi em coneixes perquè ja has estat amb mi, a Camp Real, no? No. Ah, no? Deus fer L'any passat de la reunió, que he d'anar a Linton. Ah, vale. Sé que t'havia vist amb algun lloc. Vale, perfecte. Doncs a veure, jo el que intento és aconsellar-vos més o menys bé. Doncs jo diria, per un primer any, amb 15 anys, anar-te'n a Califòrnia, això ja depèn una mica, sobretot, dels pares. Que els pares econòmicament es puguin permetre d'enviar-te un parell d'anys a l'estranger. Si els pares s'ho poden permetre, es podria parlar amb ell. Llavors et diria, un primer any, vés-te'n primer per més a prop. Vés-te'n a Irlanda. Acostuma't al que és conviure amb una cultura totalment diferent, amb un idioma totalment diferent, amb una manera d'estar, amb tindre moqueta al lavabo... O sigui, jo crec que serà igual el canvi que tindré als Estats Units que quan vaig a Irlanda. No. Però és el que penso jo. No, d'acord, però això estic jo, però jo sí que sé el que faig. Jo em dedico tot l'any a fer això d'aquí. L'adaptació a una cultura americana és molt més difícil que l'adaptació a una cultura irlandesa. Els irlandesos diuen que són els llatins del nord, perquè doncs pensen i sembla que siguin bastant més semblants a nosaltres, tal més que no ens assemblem ni en pintura, però bueno, perquè nosaltres no tenim moquetes al lavabo, per dir-te un exemple, o no tenim 5 gats, com tenen a Irlanda, no tenim tants animals domèstics, o bé doncs no sopem a les 6 de la tarda i a les 10 estem dormint, per allà. Tenim una cultura una mica diferent, a l'hora de menjar, a l'hora de parlar, a l'hora de tot. La cultura americana és encara més difícil d'adaptació que no pas la cultura europea. I això jo m'hi trobo. Mira, als Estats Units i a Canadà, jo, quan faig de reunió general amb tots, sempre els dic que els nanos tindran un xoc cultural. I el tenen. Els primers dies tenen un xoc cultural. No s'aclaren, no s'entenen, se'ls hi fa tota una muntanya i els diem, pares i joves, no paciència 3, 4, 5 dies. L'adaptació trigarà una setmana i se n'agrada que això d'aquí no li agrada, que no em va bé, que la mare em sembla que m'ha mirat malament, o la mare sembla que m'hagi dit no sé què, a veure què es creu aquesta senyora. O sigui, hi ha aquest xoc cultural. En canvi, el xoc cultural que hi ha a Irlanda és molt més petit. Perquè si jo t'aconsello com jo, per exemple, que he fet amb els meus fills. La meva filla, amb 12 anys la vaig enviar a Irlanda i va estar amb un petit a Belmullet. Va ser com va inaugurar Belmullet. I li va tocar la filla del fuster de Belmullet. Molt bé, filla del fuster de Belmullet. Perfecte, va estar a la mar de bé. I després sí que ja se'n va voler anar el rest dels anys als Estats Units i Canadà. Però l'adaptació va ser molt maca. Què li va passar l'últim any, el penúltim any, a la meva filla a Canadà? Que li va tocar una família que resaven matí, dia, tarda, vespre i tot plegat, i el segon dia diu, papa, i jo l'anglès ja en sé, diu, però és que escolta, ja n'estic fart de resar, Diu, filla, n'aprendràs la tira d'anglès, no pateixis, corre-se. Res no et farà cap de mal. Corre-se, no et farà cap de mal. Al final, això va ser la primera setmana. I això que ella portava 3 o 4 anys, 3 anys anant a l'estranger. I en canvi, va tindre un altre petit xoc cultural per culpa d'aquest tema de la religió. Al cap d'una setmana es va adaptar superbé. I després hi va tornar per estar una altra setmana perquè amb les filles ara són amics i amb els pares són superamics. I ara li és igual resar matí mitjet. Ella sap que té que resar 10 minuts o 5 minuts abans de dinar, abans de sopar, abans d'anar a dormir, que té que donar les gràcies quan es lleva, les gràcies quan se'n va a dormir i les gràcies quan surten per la porta. Bueno, vale, doncs perfecte. I el diumenge 3 hores d'una espècie de missa, d'acord? Escolta, em va aprendre d'anglès, no tens idea. Petita. I al final s'ho va acabar passant molt bé, es va adaptar, però fixa't, 3 anys
ja portant a l'estranger, i va tornar a tindre un altre petit xoc cultural, ara en aquest cas culpa que hi havia una família una mica més religiosa de l'Urmà. No va passar res, i va estar superbé.